All You Need Is Love. Els Beatles resumeixen d'una manera molt senzilla i amb molt poques paraules una cosa que la literatura fa segles que està explicant, l'amor. A la tria d'avui també hi és molt present. Sebastià Alsamora ens explica una història d'aventures a partir de la història real d'un bandoler de la Mallorca del segle XIX, de Llucmajor. Ell es deia Joan Durí i el primer capítol ja mor executat. La malcontenta, la seva parella, ella sí que és un personatge de ficció, jura venjança, jura que matarà el traïdor que els ha delatat. És una novel·la que explica moltes coses, parla de la valentia, per exemple, però és sobretot una gran història d'amor. I és que la malcontenta s'enamora d'un personatge que en realitat és dolent, és un bandoler que assassina la gent, i ell, quan es troba amb ella, és dels pocs moments en què pot sentir amor. Encara m'estimes? Sí que t'estim. He mort un home davant teu. Ho has fet. I també un infant. Sí. També voldria matar el teu germà Mateu. Ho sé. I encara m'estimes? Ja t'he dit que sí. Segueixo amb una novel·la curta de Dostoyevsky, una de les primeres que va escriure i que van portar al cinema tant Visconti com Bresson. Dos joves es coneixen una nit, a Sant Petersburg, i durant aquella nit i les tres següents, que són les nits del títol, s'aniran coneixent. Són dos personatges molt semblants, dos somiadors. Tots dos estan desesperats per estimar i també per ser estimats. Els dos protagonistes fan una exaltació constant de l'amor, estan plens d'innocència i també de candor. Però el que encara no saben és que a vegades l'amor també és desil·lusió. Ara, assegut al seu costat, quan parlo amb vostè, tinc por de pensar en el futur, perquè hi torno a veure solitud. Torno a veure-hi una vida rutinària i inútil. Quins somnis tindré ara que he estat tan feliç despert al seu costat? La darrera història d'amor no necessita paraules. És una novel·la gràfica. Només amb les vinyetes d'inici, sense que ens diguin res, ja ens imaginem com és la parella protagonista. Tenen uns 60 anys i tens la sensació que deuen portar tota la vida casats. Ella, grossa, vestida de negre amb un davantal blanc, li prepara l'esmorzar a ell cada matí. Ell, al contrari, és tot petit, porta ulleres i quan surt a navegar es posa una gorra de llana. Ell és pescador i un dia surt a treballar però no torna. Xoca amb un vaixell molt gran i desapareix. A partir d'aquí, el llibre ens explica les seves aventures, les seves peripècies per intentar retrobar-se. És una novel·la gràfica plena d'èpica, de poesia, d'humor i sobretot d'amor. D'amor per la natura, perquè té un missatge ecològic clar, hem de cuidar una mica millor el nostre mar, però també i sobretot d'amor per la parella. El festival El Més Petit de Tots s'ha fet gran i arriba a la 11a edició. Un festival per als més petits de casa que fascina també els pares. El Més Petit de Tots és un festival ben singular. Una mostra d'espectacles i experiències pensades pels més petits, pels que tenen menys de 5 anys. Tot és diferent i adaptat pel món dels petits. Els espais, les durades, els formats, música, teatre, dansa, audiovisual, jocs... Tot està pensat pels més petits, amb un fort compromís amb la creació contemporània. Muntanyes, rius, camins i llibres. La Fira de la Muntanya i el Llibre uneix natura i literatura aquest cap de setmana a Vic. Entre els arbres, rere els matolls, sota les fulles seques, la literatura s'amaga a tot arreu, també a la muntanya. Aquesta tardor arriba una nova edició de la Fira de la Muntanya i el Llibre de Vic.
hi haurà presentacions de llibres, una mostra d'editorials, taules rodones i activitats per als més petits de la casa, com la presència de la ninotaire Pilarín Ballet. Un cap de setmana cultural dedicat al patrimoni, les tradicions i la narrativa de muntanya en llengua catalana. Són les noves veus del jazz. Tres estils. Tres noms compliran el mercat de les flors de jazz en femení. Arriba Osho Jazz You, amb les actuacions d'Esperanza Spalding, Eva Fernández i Maika Makovsky. Les obres d'Agustini Barrola parlen de l'amistat i la solidaritat com a valors pel desenvolupament progressista i humanitari de la societat. La Galeria EUDE mostra les obres d'un dels artistes més reconeguts de l'art contemporani de l'Estat, recomanat pel 33. La primera exposició en solitari de l'aragonès Rómulo Royo a Barcelona es titula Goddesses of Nibiru. Les seves deesses de bell rostre sobre tela o matacrilat són a mig camí dels mons primitius i els universos de fantasia, influenciats per autors com Jodorowsky i Moebius. Són a la Galeria Miguel Marcos només fins al 13 de novembre, perquè després viatgen a la Xina per participar en un parell de fires. Tornarem de seguida amb una entrevista de la Júlia Bertran a l'Agnès Mateus, una artista vinculada des de fa molts anys a l'escena contemporània i que ara estrena la seva primera creació. I ho fa disparant trets, trencant vaixelles i sense pèls a la llengua a Hostiando Aime. Aquest va començar també perquè jo tenia unes contradiccions molt grans amb el tema de la violència. Mm-hmm. És a dir, fins a on la podem fer servir, fins a on no la podem fer servir, la violència física, no? Fins a on podem cremar containers, fins a on no podem cremar containers. Cremar containers és una violència tan gran i que la gent es tiri del balcó perquè no té casa, no? Jo no defenso que agafem les armes i anem a tirar tiros pel carrer, però a vegades te n'entren ganes. I quan te n'entren ganes, entres amb aquesta contradicció i, per tant, fas un espectacle. I també us farem bones propostes cinematogràfiques pel cap de setmana. I és que farem un repàs de la cartellera, on aquesta setmana destaca l'estrena de la pel·lícula que va guanyar la Palma d'Or a Cannes. El teatre de la supervivència. ¿Tú crees que es posible querer a dos personas? Bueno, l'illa dels embolics. Pero a lo mejor querer a dos es más fácil. ¡Hala! Els pastissets de la felicitat. ¡Has sonreído! I l'espia, que sempre torna. Bon. James Bond. Una cartellera per llepar-se'n els dits. Sí, que està bueno. Ens veiem a les 11. Fins ara.